d'aquesta arribada al Congrés i també les novetats que sembla que el Vox podria estar en aquesta mesa de la Cambra Espanyola. Bé, la CUP ha vingut aquí a portar el conflicte, la CUP ha vingut aquí a visualitzar que el nostre poble està en conflicte i està dempeus demanant el dret a l'autodeterminació, l'amnistia i la capacitat d'aconseguir drets a pesar d'una Constitució espanyola que és un candau. I avui estem presenciant una cosa que és gravíssima, que és que l'extrema dreta té una àmplia representació a la Cambra de